Hola, sóc la Laura, de la Biblioteca Pública de Girona, Carles Rahola, i un dilluns més vinc amb una nova sessió de Vet aquí un conte. Avui un conte molt i molt divertit que segur que us farà riure. Preparats i preparades? Comencem! Què hi ha per sopar? Les guardes... La gallina, l'ànec, l'ovella i el brau vivien en una bonica granja al bell mig del camp. Tots quatre s'ho passaven d'allò més bé. Fins que un dia va arribar una guineu de ciutat. Oh, allò ha de ser una granja, va exclamar la guineu. Per fi, visca! Hi haurà una pila d'animals tendres i deliciosos, tots per mi. Can Piqui Pugui! Va cridar la gallina i se'n va anar a cames. Ajudeu-me a avisar els seus amics. La guineu se'ns menjarà per sopar, va xisclar la gallina. Ja hem begut oli, va tremolar la ovella. Calmeu-vos, va respondre el brau. És clar, tu pots estar tranquil, com que tu no se't cruspirà, va dir l'ànec. No es cruspirà a ningú si ens organitzem bé, va somriure el brau. Podem vèncer fàcilment aquesta guineu de ciutat. I el brau es va explicar el seu pla esbojarrat. Al cap de poc, mentre la gallina ja hi asseguda sobre un munt de palla, la guineu es va plantar al davant. Nyam, nyam, va dir salivant, quina pinta més bona que fas. Et menjaré amb quatre queixalades. No em pots menjar, va respondre la gallina, ensenyant-li les ferradures de coco que duia les potes. Sóc un cavall i les guineus no mengen cavall. Iiii! Iiii! Un cavall, va exclamar sorpresa la guineu. Tu, de veritat? I va fer un cop d'ull al seu llibre de recepta, encara de pocs amics. Orelles punxegudes, cua llarga, no en mengeu. He de trobar alguna altra cosa per menjar. Es va enfadar la guineu i se'n va anar de dret a la bassa de l'ànec. La guineu va riure i va obrir la boca de pam. A sopar! No sóc el teu sopar, va aturar-la l'ànec enfadat. Sóc una vaca. Tothom sap que les guineus no mengen vaques. Muuu! Muuu! Una vaca? Tu una vaca? Va preguntar la guineu. Va tornar a mirar el seu llibre de receptes. Banyes, taques, escallot, no en mengeu. M'estic desmaiant de gana i tot el que trobo aquí és una vaca que no serveix per res, va remugar la guineu mentre xutava unes pedres i trepitjava les margaridetes del prat. Aleshores se'n va anar... a buscar una ovella suculenta. La guineu es va mirar l'ovella mentre se li feia la boca aigua. És l'hora de sopar, va bramar. Para el carro, no em pots menjar, va cridar l'ovella. Sóc un ase. I les guineus no mengen ases. I-a, i-a, i-a. Un ase?
Va rugir la guineu. Això és terrible, jo m'estic morint de gana. La guineu cridava rabiosa, desesperada, anant cap al galliner. Feta una fúria, va obrir la porta d'una revolada. I darrere la porta es va trobar un brau. Ah! Va cridar la guineu. Quina bèstia! I tu qui ets? Sóc un pollastre, va dir el brau. Que no ho veus? Coc, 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 coc. La guineu tremolava com una fulla. Tu, un pollastre? Però jo em pensava que les guineus menjaven pollastres. Va bufar el brau i va apuntar la guineu amb les banyes. Si les guineus mengeu pollastres, va cridar. A què estàs esperant? La guineu va fugir esperitada de la granja i va tornar ràpidament a la ciutat. Visca! Van cridar tots els animals i van preparar una gran festa i tothom va ser feliç per sempre meus. Tot i que em sembla que va haver algú que es va quedar sense sopar. I conte contat, aquest conte s'ha acabat. I fins aquí el conte d'avui. Esperem que us hagi agradat, que hagueu passat una bona estona amb molts de riures i us esperem al proper vídeo. Adeu!